Seguim amb l'actualitat. Què vols explicar-nos ara, Pau Esquivano? Doncs mira, parlem de l'acte vandàlic que vam saber ahir, que ha sacsejat el país, l'atemptat contra el Pi de les Tres Branques. I en parlem amb la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell. Bon dia. Molt bon dia. Ara farem uns minuts de silenci en memòria del Pi de les Tres Branques. Mare, silenci! No, Carme, està mort des de fa molt de temps. Silenci! Carme, no té molt sentit. Escolti, puc parlar ja? Ah, sí. L'altre. És que no em deixen parlar, no? La Carme està dient que vol fer un minut de silenci. No, un minut. Qui ha parlat d'un minut? Com? Hem de fer 60 minuts de silenci. Com 60 minuts? Un per cada pinya que va morir l'atemptat. No hi ha cap pinya si no que va morir. Pinyes. 60 pinyes van morir. No va morir cap pinya, està morta. No podem estar tot el programa en silenci. Jo no puc estar un minut sense dir res, no? El metge m'ho ha prohibit, no? Veus? I miri, escolti, em va dir que no, que em puc acabar passant la llengua. Clar. No, deixeu-me parlar, deixeu-me parlar. Deixem estar un minut de silenci. Carme, per l'ANC, què representa aquest atac contra el símbol del catalanisme? Doncs el Pi simbolitza la unitat dels països catalans. Una branca és el Principat, l'altre és el País Valencià i l'altre les Illes Balears. Sí, clar, no? I la Franja de Ponent no té branca o què, no? S'omplen la boca de pancatalanisme, però després els d'Aragó no els donen cap branca, bé, no? Bé, ara potser m'has fotut. A veure, diguem que la Franja és l'escorça. Sí, clar, i la Catalunya Nord, què? Una pinya d'aquestes que van caure. Sí, Andorra, què? És un esquí que salta de branca en branca, recollint formatges de bola. No té branca, clar. Li penjarem un Toblerone amb un cordill i ja està. Estàs content? I l'algue, què? Que és un lacasito o què? Vinga, va. A veure, s'està parlant de reconstruir el Pi. Tenen alguna idea? Sí. La veritat és que, com no hi ha massa pressupost, estem recopilant tubs de loctite per fer-lo servir. Volen enganxar la branca amb cola d'impacte? Sí. Però jo, per si de cas, no m'hi acostaria massa. El proper aplec que farem, el farem a 200 metres i amb cascos de moto per si ens cau a sobre. Això sí que ho utilitzarem. I escolta, si al final no es pogués reconstruir el Pi, tenen alguna alternativa? Doncs... que tenizo, no? Que estàs, a veure. No, home, però, doncs, a veure, traurem la fusta d'una altra banda. A veure, s'haurà de fer, per exemple... Què fas amb una motosserra? No pots tallar la taula de l'estudi? Sí que puc. Després del Pi, aquesta taula és la cosa més catalana que tenim al país. Home! Per aquí ha passat l'Artur Mas, el Jordi Pujol. Segur que sota la taula, a veure, mirem, encara hi deu haver enganxat algun munt de l'Antoni Bassas. A veure, aparta't, Pau, per Catalunya! Ai, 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 ai.